El 29 i 30 de gener es van disputar a l'estació de Baqueira-Baret els campionats d'Espanya d'esprint per a les categories de canicross, skijoring i trineus de 2, 4, 6 i 8 gossos. El recorregut estava situat al sector de Baret. Era de 12 quilòmetres i es van realitzar dues mànigues, una dissabte i una diumenge.